La mort de Guillem comença amb l'assassinat del jove valencià antifeixista a mans d'un grup nazi l'any 1993. A partir d'aquí, la pel·lícula mostra el dolor i l'angoixa de la família, que va patir amenaces i va veure en el judici com els responsables de la mort de Guillem sortien pràcticament impunes. Aquella València en aquell moment era la València de, plom. Allí els grups feixistes se vestien per el dia de levantina seguretat i de segurates, i per la nit anaven a perseguir a rojos, independentistes, homosexuals i emigrants. Perseguien a la gent com el Guillem o com gent que pensava com Guillem. La tragèdia va marcar a molts i es va iniciar el clam unit contra el feixisme. Guillem Agulló, ni oblit ni perdó! El film, dirigit per Carlos Márquez Marcet, s'estrena aquest divendres vespre a IB3, A Punt i TV3, una fita sense precedents. Ho veig a molta gent i pugui prendre consciència de que això no ha de tornar a ocorrir mai més, i que ho faig en les tres televisions, per nosaltres és un gran orgull, no? Guillem, haver volgut que això fos així. Pablo Molinero i Glòria March interpreten els pares de Guillem en una producció que inclou la cançó original creada per Xavi Sarrià, exvocalista d'Obrim Pas. Vinc d'una terra inundada pel sol, patint la vida amb la suor al front, al front, la suor al front.